CGT, com a sindicat combatiu de classe, estem aquí a la Fiscalia després de denunciar fa un any a l'Oficina Antifrau de Catalunya la corrupció que hi ha hagut al Consorci de Serveis Socials de Barcelona, de com en els darrers 10 anys hi ha hagut persones endollades a dit per nepotisme, per carnet polític, de com diferents caps de comandament han sigut col·locats a dit sense passar cap concurs ni oposició pública. I quan hem demanat aquesta informació com a CGT, el Consorci ens ha dit que no té cap tipus de document, cap tipus d'acte administratiu, cap captura de pantalla, res de com s'han fet aquestes contractacions. Per tant, sabem i tenim molt clar que va ser, i això ho corroboren moltes treballadores, que va ser per carnet polític, per endollisme. A més, aquests caps de comandament tenien plusos per sobre conveni que han arribat a més de 3 milions d'euros, mentre treballadores precàries estaven cobrant per sota conveni fins a 400 euros mensuals menys cada mes.